Actualment hi ha molts grups a les xarxes socials, especialment a Facebook, dedicats a explicar aquelles anècdotes i curiositats dels pobles. A Premià de Dalt Mèdia hem volgut sortir al carrer per esbrinar què s'ha de fer per ser un autèntic premianenc. Em pot dir què és el que més li agrada d'aquí del poble? Mira, per exemple, tenim l'ermita de la Cisa, que és molt maca, Sant Mateu, també, que ens agrada molt anar-hi, no sé com dir-t'ho, i és que tot té el seu encant, té les seves coses, ara, esclar, s'ha obrat, jo quan vaig venir, i tot això d'aquí no hi era, hi havia la fàbrica, però, bueno, tot té el seu encant, jo penso que has d'acceptar les èpoques que venen, és una altra època, és una altra època. Me gusta que está al lado de la montaña y aún así por ir al mar. Doncs mira, jo on estic ara? Aquí a Can Figueres. Nuestras tardes en Can Figueres, hores i hores quan estava aquí a l'escola Bressol, allí amb les pipes, amb els nens cridant. Sí. Que bonito fue. Aquest és un entorn privilegiat, o sigui, tot el que és el poble, però Can Figueres té com una, mira, aquest arbre centenari, que és un cuprés, vull dir... Totes les obres de la plaça, que també ha anat quedant per facilitar més el pas a tothom, i penso que és un lloc on la mainada juga, disfruta, hi ha moltes coses per allà al voltant, i en fi, penso que anem bé. A mi m'agrada tot el poble m'agrada. El que més m'agrada és en conjunt tot l'ambient. Caseta dels Reis, aquí dalt, pujant. Pujar aquí dalt, allà amb els nens, fent pícnic, Can Figueres, què més? Home, tot el que és la zona, el nucli antic. Hi ha unes masies i unes cases que només veure-les de fora estan magnífiques, vull dir. A mi m'agrada molt el que és la part antiga, la solera que té. ¿Recomendarías a tus amigos que vinieran aquí? Sí, definitivamente.